Tenim primera cursa, primera milla, categoria batalla masculina 1 i 2. Nascuts abans del 82. El Dani Alonso que passa primer, l'Albert López que passa segon i el Juan Maia tercer. Com diu l'Andreu Bellbé, es pot donar millor però més ràpid, ni es pot donar millor ni es pot donar més ràpid. Aquest és el lema del Championship. Ja el tenim per aquesta milla. Per tant, Andreu, moltes gràcies. Justament el pas per la primera volta. Vamos. Bueno, aquí hay gente animando
Vais aquí las Olimpiadas. ¡Vamos! Que ya queda mitja volteta. Tenim el Robert també participant. Perquè sí, hi ha la gent que ja fa anys que veiem, que han desconegudes. Alguns és la primera vegada. Al final has acabat al contrari, fent coses amb el pas dels anys més ràpides que quan eres...